Jo quan vam començar la ràdio, una de les coses que més em va impactar va ser els títols de les lletres de les cançons. Jo me'n recordo, per exemple, Alaska y los Pegamoides. Bailando, me paso el día bailando, bebiendo, me paso el día bebiendo. Hosti, tu. El Ramoncín, que ara està sortint a les tertúlies donant lliçons a tothom. Litros de alcohol corren por mis venas, mujer, y no tengo falta de amor. Clar, llavors sortia l'Anna Torroja amb els Mecano i dient hoy no me puedo levantar. Com s'endelsà. Després hi havia els tristos. Hi ha el Perales, no? Que amb la cara ja pagai. Me llamas para decirme que te marchas, que ya no aguantas más. I tu dius, coi, que content que estic. Bé, m'han dit que això és fantàstic. Xiqui, estàs a punt? Tenim aquí uns ganivets. Jo soc màgic, tu no et preocupis. Jo segur que no soc màgic. No? No, però estic preparat, M'ajudareu vosaltres o no? Sí, jo soc de Lleida l'any que ve. Digues un país que ens obsessiona molt el tema del colesterol. L'altre dia n'hi havia dos que estaven parlant i li deia l'altre, escolta, diu, tu què t'estimes més? Diu que la teva dona et faci banyes o tenir colesterol? Diu, jo la meva dona em faci banyes, així com menja de tot. El que vamos a dar ahora al recibir a nuestros humoristas, el señor Barragán y Jaimito Borromeo. ¡Hola! ¿Cómo estamos? ¡Mira! ¡Qué guapa! On el que triomfava era dir-se Pepe, Pepe Pinto, Pepe Moro, Pepe Marchena, Pepe Antequera, a Radio Tàrrega Pepe Bordas, va per tu, Pepe. Sí. Bueno, i després hi havia un altre Pepe, que hi havia dues versions, el Pepe Blanco. Hi havia la versió cantant, que feia parella artística amb la Carmen Morell, i hi havia la versió Pepe Blanco polític, que feia parella artística amb el Jesús Caldera. Recuerdo, yo vaig llegir un dia al diari, los sindicatos y el ministro de Trabajo están en una situación que quema. Pues no havia de cremar si es dia Jesús Caldera. Ara, a l'agafar vostè, agafi la mà i tanqui la figa, així. Apreti fort. Hosti, no apreti tant, no, una mà, l'altra mà no hi té res. Però és que em sembla que ha apretat massa, perquè amb una pilota no ho entendreu, l'important en aquest món és tindre dos pilotes. Obri la mà! Obri la mà! Dos pilotes! No, i ara, això no és sèrio, això no és sèrio. No, mira, ho farem l'última vegada, mira, agafi les pilotes, jo li deixo les pilotes, agafi. Ara concentri's, concentris amb algo, per exemple, no sé, ja que Sant Agre estem de festa, algo que en aquell moment li agradaria tindre a la mà, de fet. No, home, si comencem així malament, si comencem, concentris, fica la mà així, concentris amb algo que li agradaria tindre a la mà, veure, podem mental a la mà, concentrin-se totes amb el que els agradaria que tingués a la mà l'Araceli. Vale, molt bé, obri la mà, Araceli, a veure. Que es diu Xema i és un showman. Què tal, Xema? Com estàs? Hola, bona nit, què tal? Com Escolta. estem? Jo encantat d'estar aquí. Tu has anat a moltes teles ja i a moltes ràdios. Vens de Balaguer? Sí. T'agraïm molt que hagis vingut al nostre.
presento el Xema Soler Solà. Soler Solà. No sé si vostès el coneixen, però si no el coneixen està aquí amb mi. No és veritat, aquells capellans estaven parlant de com en repartien les monedes, les almoines, això que nosaltres tirem a la plateta quan anem a missa a diferents punts de la nostra geografia. Hi havia un capellà andalús, un capellà gallec i un capellà català. El capellà andalús deia, nosotros en Andalucía lo que hacemos es un círculo grande en el suelo, entonces cogemos la moneda de los cepillos de la iglesia y la echamos al aire, la que cae dentro del círculo son para Dios, la que cae fuera para nosotros, para la iglesia. No era mal sistema. El capellà gallec va explicar que Galícia ho feien diferent. Nosotros allá en Galicia lo que hacemos que vas a hacer una raíña en el solín, entonces cogemos las monedillas de los depilliños de la iglesia, les echamos al aire, las que caen a la derecha por Dios, las que caen a la izquierda por nosotros, para la iglesia tampoco es mal sistema. Ai senyors, li pregunten al capellà català, diu, vostè en Catalunya com ho fan això? Diu, en Catalunya no fem ni círculo, ni raya, ni res de tot això. Diu, en Catalunya cogemos las monedas de los cepillos de la iglesia, las echamos al aire, las que coge Dios para él, las que caen al suelo para nosotros, para la iglesia. Señor, muchas gracias, ojalá. Pero primero, la magia. El mago Chema regresa a este programa. Això ha sigut fantàstic. Fantàstic.